Aplega amb la Paula en la seva classe de reforç escolar. Ho necessita, diu, per posar-se bé al dia i recuperar les hores que el càncer d'ovari que li detectaren fa 4 anys, quan en tenia 11, l'ha mantingut lluny de l'escola. Podíamos hacer mucha cosa porque había días que no te podías levantar de la cama. Com ella, hi trobam en Dani, fa 5 anys li detectaren leucèmia. Ara també ja està en fase de revisions i els mesos d'hospital no són més que un record. Se hacían los días larguísimos, me agobiaba. Mis padres ni podían dormir porque estaban entrando toda la noche a ponerme el medicamento. Records que ni tan sols té ja al cap l'altra Paula, que ha passat aquesta malaltia amb tan sols 3 anyets. Es inevitable, creo, protegerla mucho. Ella sabe lo que tiene, sabe lo que ha tenido. Él ahora empieza a hablar un poco de lo que es su enfermedad, pero antes no lo nombrava per a nada. Per donar-los una millor assistència, el Ministeri de Sanitat ha acordat avui amb les autonomies que les unitats oncològiques pediàtriques de tots els hospitals públics d'Espanya atenguin nens fins als 18 anys i no fins als 14, com fins ara. Consideramos que a nivel psicológico para ellos es muy importante, ¿no? Porque es estar con otros de... Porque no hay tanta diferencia entre un adolescente de 16 y uno de 14. Cada any a tot Espanya es diagnostiquen 1.400 casos de càncer infantil, 41 a les Balears. Els més freqüents continuen essent la leucèmia, els linfomes i els tumors que afecten el sistema nerviós central. En estos momentos en nuestro país se cura en el 70-75% de todos los casos. Yo tengo un pensamiento que el 50% de la cura es el pensamiento, la positividad. Y yo básicamente les diría que no se preocupasen en eso y que solamente pensasen que dentro de poco estarían fuera.